Bé, vaig a llegir el poemari que porta per títol L'Hotel París, de Vicent Andrés Estellés. És este llibre que va traure Edicions 62 dins de la col·lecció Els llibres de l'Escorpí l'any 1973. En este poemari, Vicent Andrés Estellés ubica l'acció en un hotel que a mi m'han contat que estava al final de les Rambles de Barcelona, quasi arribant al port, per allí algun d'aquells carrers. Un hotel de no molt bones referències, diguem-ne. I en ell ubica tota la història, tots els versos d'un personatge central que està escoltant el que passa a totes les habitacions de l'hotel, que està pensant també al mateix temps què podria passar o què està passant en aquesta època fosca, possiblement, de la postguerra. Al mateix temps té el pensament, tothora, en una dona, Françoise, la que fa partícip de pràcticament tot el que ocorreix. Bé, escolteu els versos. Hi ha l'aladre groguenc, amb una grogor d'os. Hi ha el crani de l'ase entre les brosses tendres. Hi ha una llunyania de llençols eixugant-se. Hi ha una barca en l'arena. Hi ha altres coses, Françoise. Hi ha petjades també, espaiades i greus. Hi ha el senyal d'unes natges alegres i petites. I soledat, Françoise. Més soledat encara. Hi ha també el llit metàl·lic. Hi ha l'habitació per hores. Hi ha la verge amb uns ulls grans pel pànic i nua en un racó mirant avançar l'home. Hi ha la virtut, Françoise, i la virginitat. I l'hivern a la platja, i hi ha els cristalls, tots bruts, i hi ha els llençols greixosos, esgarrats amb les ungles, i hi ha els vaixells, Françoise, amb noms prestigiosos, en l'aigua, lenta i trista i oliosa del port. Hi ha 2 vaixells danesos carregant mandarina. Hi ha encàrrecs, hi ha consignes, hi ha flames a trametre. Ens cal dubtar també i tenir fam i fred i aguardar sense son tota la nit així, fins que el dubte s'acabe, fins que la nit s'acabe. Hi ha pecats, hi ha desgràcies, hi ha el dubte, la bandera. De tot açò, gemecs, les mans apegaloses, el crit sense resposta, el silenci, la fúria. Hi ha la mort, Françoise, i més coses encara. Hi ha el record d'Hildegard, per exemple, dempeus. Hi ha els deixebles amb bruses i hi ha la salamandra. Hi ha també els fulls de cànson. Hi ha la boira en draps. Hi ha l'aigua caent pels porxos, pels balcons. Hi ha els muscles d'Hildegard, les seues cuixes llargues. Hi ha els seus pits. Hi ha un penjat. Hi ha la morgue. Hi ha tant. Hi ha les ungles, Françoise, les ungles de Svengali, l'enrenou de la platja, damunt les conilleres. De lentes persistències, d'afers silenciosos, de les fruites que cauen dels carros i es podreixen, com qui agafa amb les mans la cendra d'un cadàver i desfent l'estatura del silenci i l'espera, fa un muntó qualsevol, vagament adorable. He fet mal. Cau el vespre darrere els cristalls bruts. Tots han sortit i són ara a les seues cases. Jo dec seguir encara escrivint lentament. No sé quantes vegades, unes úniques coses. La tebior d'una aigua, els gargalls d'esperma. Mire el llit,
el meu llit metàl·lic a l'hotel. Té, François, l'estatura exacta del pecat. Considera els llençols i el cobertor vermell, i les parets verdoses, i l'espill, i el bidet, i lleva el cobertor amb certa lentitud. Toca els llençols humits i blancs i suavíssims. Pense unes cuixes tendres, François. Pense un cos d'aigua. Pense el pes del ruixim, François. I pense l'ègloga. Tornaria a parlar lentament d'Hildegard. Parlaria a François del seu cos d'or cremat, enumerant François un per un els seus béns, demorant-me, François, morint-me en cadascun. El seu cos d'or cremat, i el seu cos d'aigua esvelta, i el seu cos forestal, i una lluna germànica. La dona que ven coses a la nit, a la porta del bar, del cabaret. La dona que vigila el vàter de les dones. La dona que ha deixat la vaixella escurada i els 3 fills en el llit i va a fer certes coses a la nit vora el riu. I la dona que va tenir un fill i no sap d'ell, des de la guerra, i resa a Sant Antoni. La dona que neteja el servei del cafè, i la dona que agrana les habitacions del vell hotel per hores i parelles febrils, i la dona que planxa, i la dona que cus, i la dona que fa l'article de les dones, i diu les excel·lències de cadascuna d'elles, sospesant-los espits, colpejant-los les natges, i entra després la safa i pondera les còpules, i la dona que prega per la feina de l'home, i pel fill, i la filla, i la dona que va tenir un primer nuvi, i la dona que vol tenir un fill, quedar aquesta nit prenyada. El principi i la fi són la mateixa cosa. Són un poble, François, on viuen els meus pares, on vaig nàixer i vaig fer els primers pecats, on torne cada dia, inesperadament, mentre vaig, vinc i torne entre les meues coses. El principi i la fi són un poble, François. Vaig fent el trist catàleg, el meu nocturn catàleg d'estupres, d'adulteris, de violacions, entre el cruixir dels llis i el cruixir dels taüts. L'enrenou de la ploma sobre el paper grossíssim i l'enrenou dels plats, les culleres, els vàters, els cadàvers que hi ha desfent-se en la bodega. Hi ha l'hoste que s'ha mort i no se sap d'on és. Hi ha l'hoste que espera que arribi un telegrama, com hi ha l'hoste que escolta el coll d'un matrimoni, i hi ha l'hoste cortès que no parla amb ningú. Però jo dec escriure en el llibre més gran i amb la lletra més clara, petita i incisiva, mentre una pobra jove mossega un cobertor, mentre una pobra vídua sorrenta en un bidet, mentre el pobre poeta escriu versos indignes, mentre el pobre home ric li ve un dolor d'estómac, mentre les pobres gens van fent les pobres coses i el captaire espessiga tendrament les lladelles, humils, d'una color de mel delicadíssima, i amablement les deixa en la seua mà oberta. La mort creix i prospera misteriosament, com la pols amb la pols domèstica. François, que s'hi va acumulant de sota cada pota de la taula, François. Una pols, unes coses, semblant a aquelles coses que s'hi fan al melic de sota cada pata de la taula del llit, en els plecs del melic, una pols, unes coses. El capaltar d'urbà, els llums a les finestres, una humitat, un lent desig només de llaure, d'esperar com la pedra i només esperar, una sensació de fracàs dins els ossos,
el desig pueril d'ésser infant i bo, d'amar completament alguna puta anònima, alguna puta efímera que no constarà en acta i serà amb ella tendre i obsequiós i noble i veure-la dubtar de tot el que ella pensa, amb un llum instantani d'estupor en els ulls, i agafar-la del braç i passejar en calma, mirant aparadors, i jaure pobrament, i jaure tristament, tenir fred i atansar-nos de persistir del tot en el fracàs. François. Era un poble petit, humil i blanc de calç, amb uns pins i una séquia i unes pedres antigues i un cel tibant, i es veia la mar damunt els arbres i pel vespre volaven els coloms. Era un poble humil, amb carrers amples i corrals i balcons i el tren creuant les hores i les hortes i una senzilla fe. I a l'hoste que s'ha mort i no se n'ha donat, i això que aquella mort, la seua, és personal, i més, intransferible, segons els documents, i que el treuen del llit i el duen al dipòsit, i no se n'assabenta, i el despullen i el deixen damunt el marbre blanc i el renten i li fan certes coses, aquells tràmits que s'han de fer, i no se n'assabenta de digne, de digníssim que és encara el seu cos, i el forense es detura un moment, el contempla i mira els practicants i es pessiga una aixella i lentament pregunta: senyors, esteu segurs que tractem amb un mort? En veure't escampada per sobre el llit, François, amb les mans enllaçades darrere el tos dolcíssim, mentre el desig, François, de ser bo totalment, i mentre en unes ganes terribles de plorar, plorar entre els teus pits, François, i els teus cabells, i de dir-te germana, car el pecat, François, hi ha certs moments que ajunta com no ajunta la sang. El pecat, el fracàs, totes aquestes coses. Potser ha mort algú en el llit on em gite. Potser aquests llençols varen embolcallar de moment algun mort, un pobre mort incògnit, mentre se'n feia càrrec el jutjat del seu cos. Potser ha mort algú que venia a resoldre un assumpte, unes coses. Algú ha mort, sense dubte, en el llit on em gite, una nit qualsevulla, lluny de la seua casa, del seu poble, dels seus, del corral i els geranis, de l'esposa, dels pares. Algun adolescent ha dedicat a Onan de genolls en el llit el seu càntic febril. Algú no s'ha agitat passejant per l'estança preocupat, fumant, despert, tota la nit. Potser alguna nit ha parit una dona, ha plorat un infant, ha cridat una verge, s'ha perpetrat allò que en diuen adulteri. Potser en aquest llit va morir un infant. Hi ha una electricitat, com hi ha uns requeriments a un ordre. Hi ha unes clàusules vigents i inabatibles, com hi ha espases llarguíssimes, i hi ha cossos inermes, causes indefensables, i hi ha el plaer només, com hi ha el goig absolut, que encara es perpetua, i hi ha els actes que moren ràpidament on naixen, com hi ha un cel i un infern dirimint tots els plets. L'amant feroç que es venja en una manta atònita, absurda, amb l'estupor en els ulls i en els llavis, dreta contra una tàpia, un amant venjatiu de mai no se sabrà quina remota cosa. L'enamorat discret que un dia, ancestralment, necessita una víctima estúpida, i es venja obscurament, a grapats i trompades, brutalment insistint, destrossant, miserable. I amb la sang que així vessa entre unes cuixes, té un fulgor instantani de selva. I dalt, la lluna.
Veig l'hoste. L'hoste aquell que tots els capaltars baixa greu per l'escala amb un posat digníssim, ben vestit, i s'acosta lentament al comptoir i pregunta, en un to falsament negligent, si li han telefonat aquell dia. Li diuen, no senyor, i murmura, és estrany, i se'n va, però es gira i s'acosta novament i encarrega, si em telefonen, diga, no, no, que em criden després. Un dia qualsevol dels que té el calendari li telefonaran i ell estarà dormint a l'habitació i se n'haurà d'anar de qualsevol manera, embolcallat, pot ser, només amb un llençol. Baixarà per l'escala els peus per endavant, sobre els muscles de quatre, i no preguntarà si li han telefonat i qui ho sap. El silenci funeral d'aleshores pot ser, el trenque, el timbre del telèfon. Penediments apenes, confessions mal fetes, les treves que es demanen i les treves que es prenen, les promeses que es fan i que no s'acompleixen, les coses que es demanen i el do que s'ha oblidat. Pot ser la confiança o pot ser l'esperança, requeriments diaris, sol·licitacions, els fervors instantanis, els pànics, els oblits. Cobra una pensió. Tots els dies de l'any té també una tertúlia en un cafè. Conversa i diu: el meu difunt Ovidi en glòria estiga. Hi ha una amiga que té formiguer en un peu. Ella mai no n'ha tingut formiguer, però en canvi el seu difunt Ovidi era baix i era alt, era gros i era prim, era trist i era alegre, segons allò que es parle. No és un nom, és un món, no és un home, és el món. El meu difunt Ovidi, Déu el tinga en la glòria, era bròfec i amable, era sempre fidel i ho feia amb la veïna de l'entresòl esquerra. Lentament, mentrestant es parla, es diuen coses, ella va pessigant molles d'un tros de pa que du discretament ocult a la butxaca. El meu difunt Ovidi, Déu el tinga en la glòria. Com hi ha el fill sense els pares i els pares sense el fill, i xiques al cinema, amb les cames obertes i una mà entre les cuixes, i el rosari en família, i hi ha el peó que es mata caent des d'un andami, i l'home que fa el pa i hi ha qui porta 1 metre per saber el tamany escaient del taüt, i com hi ha els tramviaris que treballen la nit de cap d'any i els forats de les piques i hi ha l'ascensor amb un llum brut, groguenc, esperant mentrestant la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala i la filla té por i el marit està fent-ho amb la dona del metge i els tramvies terribles amb l'enrenou dels ferros i el metge que es dedica a trencar-les a nous mentrestant la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un col de mamella. I el fill de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i encén un ciri i posa el ciri a l'ampolla del vi i contempla la Loren. I llavors la Suïssa crida pel passadís i el cosí la segueix brandant el canelobre. I la xica que es xita més aviat que mai, i un fred com una mà li puja per les cuixes. I hi ha un instant que pensa que té el cul més petit, i els veïns que s'han mort els 2 intoxicats l'altre dia, i la dona i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates. I el cosí, i la Suïssa que dormen brutalment, i el canelobre encès, i el cobertor encès, les cortines enceses i tot el pis encès, els nobles cavallers enterrats en els claustres, mentrestant la portera pixa pels escalons i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta, i se'l fica entre cames, i tot es pega foc, i la nena que plora sota la porteria, i les inscripcions obscenes dels comuns, i el crani rebotant per tots els escalons. Burxassot, 1000
1954.